Els treballs de reforma i renovació a les cremades es concreten bàsicament en tres espais. Les dues antigues pistes d'esquash s'han transformat en una sala de musculació. La reestructuració dels espais permet disposar ara d'una zona de cardio per fer exercicis i d'un nou espai multifuncional. També hi ha una nova sala de spinning amb 30 bicicletes estàtiques a les quals es poden fer classes presencials i també virtuals. A més, és una maquinària que, com m'heu vist, és doncs, moderna, és digital, pots fer una cursa, per exemple, amb una cinta i feu com un recorregut, no?, amb imatges virtuals, pots venir a posar-te la teva sèrie, tots els usuaris poden connectar-se a wifi, pots connectar-te a la màquina via amb el cable o fins i tot via Bluetooth, per tant, doncs, és aplicar una mica la tecnologia que s'havia quedat una mica enrere, aplicar-la i perquè puguis fer esport doncs, més distret. Actualment el club té al voltant d'uns 3.500 socis i gràcies a aquesta nova oferta s'espera augmentar aquesta xifra en un 10%. Però més enllà de la inversió tecnològica, des del club es remarca el valor de l'atenció personalitzada. Tot això s'ha complementat amb un nou programa que hem implantat a partir d'ara d'atenció directa al soci i de seguiment més personalitzat de tota la feina que fa el soci. Al mes de setembre, el club substituirà el control d'accés amb empremta digital per un modern sistema de polseres magnètiques, codis QR o targetes en funció del tipus d'usuari.